Ara, qualsevol pot fer-se un retrat. Però antigament, aquest privilegi estava reservat a uns pocs. L'equip de restauració del MNAC va voler investigar uns estranys relleus sobre el paper del notari, de Quentin Latour. El que no s'esperaven era que estaven a punt de descobrir el secret més ben guardat d'un dels millors pastelistes de tots els temps. A l'època, si tu volies un retrat, el que era més habitual era fer-te un retrat en pintura a l'oli, en pintura a l'oli sobre tela. Però Quentin Latour treballa el pastel i val a dir que aquesta és una tècnica especialment difícil i que tenia algunes limitacions. El paper en aquella època es fabricava a mà, full a full. No existien les bobines. Per tant, hi havia unes limitacions dimensionals. Els papers més grans que es fabricaven estaven al voltant dels 60 centímetres per 90, com a molt. A més, fixa't, la verdura va en sentit diferent. Aquest vaixell... Aquí hi ha una altra peça. De fet, amb la llum transmesa també es veia la verdura d'aquest. Mira, aquí. Sí, que és diferent. Sí. Quan ens mirem l'obra amb llum rasant, ens adonem que repartit per tota la pintura el que veiem són gruixos diferents, relleus diferents. I això ens va sorprendre, perquè ja ens podíem imaginar que un format tan gran requeria posar uns fulls de paper al costat d'uns altres per aconseguir aquestes dimensions, però el tipus de formes que anàvem veient al voltant de tota la figura no es corresponien en absolut a les formes clàssiques dels fulls de paper, a les formes rectangulars. La pregunta era com havia aconseguit Quentin Latour aquest format, poder pintar amb aquest format tan gran, i amb quins materials. Aquest senyor és un notari, és un senyor sèrio, que treballa durant més de 40 anys a París, de notari, és Pierre-Louis Ladegif, i és un amic íntim del pintor. Maurice Quentin Latour és un pintor francès del segle XVIII, de l'època rococó, que va ser conegut sobretot pels seus retrats. Ell, un pintor molt cobejat, perquè retrata el rei Lluís XV de França i també molts membres de la seva cort. Quina és la cosa cridanera del retrat que el fa diferent dels altres retrats? Un és la seva actitud, l'actitud del personatge, que és una actitud molt tranquil·la, diguéssim, té una mirada sorneguera que sembla que vulgui parlar amb l'espectador. I per altra banda, tal com va vestit. Porta aquesta basta estampada, aquest mocador al cap, i això vol dir que l'has agafat amb la intimitat de la seva llar, i això només ho poden fer els amics.
Però fixa't, aquí sí que és un paper com recte. Sí, està I en tallat. canvi els fragments que veiem davant no són rectes. És curiós, eh? Sí, són sobrants. Aquí es veu molt bé la construcció. No era fàcil ser tan bon pastelista. Els pastels són pigments en pols i costa que s'adhereixin al paper. Es poden desprendre fàcilment amb el temps. Com va poder Latour arribar a tal nivell de perfecció amb aquesta tècnica? Quin truc amagava? L'espectroscopia d'infraroig és una tècnica que ens permet identificar compostos químics. La radiació infraroig que utilitzem en l'equip d'espectroscopia el que fa és fer vibrar tots els enllaços químics que es troba per davant. I aquesta energia, aquesta vibració, aquesta energia, la podem recollir amb unes gràfiques. De fet, és el primer paper de pastel que analitzem en el laboratori i el que esperàvem veure, caracteritzar, eren les fibres de cel·lulosa que normalment hi ha en els papers. I ens va sorprendre notablement trobar-hi fibres que tenien un blau molt intens i que de la seva composició química que vam veure a través de l'espectroscopia d'infraroig no era cel·lulosa, sinó que era proteïna, i que vam poder acabar identificant que es tractava de fibres de llana. Però és que també hem trobat ou barrejat amb pigment ocre, i això també pot facilitar aquesta adherència de les partícules de pastel. Doncs ens parla una altra vegada del perfeccionisme i de l'excel·lència que buscava Latour. En el blau del vestit del notari el que hi trobem és blau de Prússia. Podríem dir que és el primer pigment sintètic dintre de la història dels materials. El blau havia estat sempre un pigment car i difícil d'aconseguir, per això s'utilitzava poc. El fabricaven amb una pedra semipreciosa, el lapislàtzuli. Però el 1704, un inventor suís que intentava fer colorants vermells va crear per accident el primer blau sintètic, el blau de Prússia. A partir de llavors va ser molt més fàcil i barat utilitzar el blau. Ara sabem que Latour era innovador amb els materials que utilitzava, però seguim sense entendre per què hi ha diferents gruixos de paper en la seva obra. Teu, Pere? Vale. Sí, ja es veu, eh? Mira, al voltant de la cara és molt més transparent. O sigui que probablement al voltant de la cara sembla que només hi ha un full, un paper. Sí. Però no és quadrat, eh? Veus que fa com una forma rodona? Sí, és irregular. Jo crec que hem de fer una radiografia, perquè és que no veiem la part més interna. D'acord. Som-hi? Doncs vinga. La posem a paisat? Sí. Vam aconseguir veure i poder discernir els diferents papers que composaven l'obra.
si t'hi fixes, es poden veure aquestes línies, veus? Que corresponen a diferents papers. O sigui que això coincidiria amb el que veiem amb llum transmesa, no? Que ell parteix d'aquesta imatge. Parteix una primera imatge central, que segurament és la part del rostre que només n'hi deu haver un. Doncs sí, hi havia diferents papers, però no empegats l'un al costat de l'altre en forma de quadrícula, com feien els altres pastelistes. La radiografia ens mostra que Latour feia el retrat per parts, en diferents papers, per assegurar-se els millors esbossos. I aquesta forma tan irregular? Doncs no tinc molt clar el per què. Podrien ser correccions o... Perquè de fet el pastel no es pot esborrar. I si t'equivoques no pots esborrar i treballar a sobre. No es pot rectificar No. amb dificultat. No. Doncs probablement es tractarien de correccions. De Latour hem constatat allò que ja alguns intuïen, i és que ell treballa amb moltes capes de paper. Són capes de paper que va distribuint a partir del centre, a partir del rostre, cap a la perifèria, i amb dues finalitats. Una, la d'engrandir el format, i l'altra, de que les correccions i les unions que fa no es notin. Hem descobert com començava i tot el procés fins a l'acabament del treball. És un pastelista excel·lent. Latour retratava psicològicament els personatges que pintava. Ho aconseguia després de molts esbossos amb els models davant. Quan creia que havia copsat el moment exacte que els definia, feia servir aquell esbós com a referència o l'encolava directament a la tela com a punt de partida. La ciència ens ha revelat com treballava, amb una tècnica única amb la que va ser capaç d'elevar el pastel al mateix nivell de perfeccionisme que la pintura a l'oli. Crec que ell, no sé si estaria content de saber que li hem descobert el truc. Hi ha enigmes que resten ocults durant segles, esperant ser desxifrats. I com en tot laberint, cal un fil que ens guiï cap a la sortida. Segurament, de Latour mai va imaginar que segles després algú estiraria el fil i desvetllaria el seu secret.